L'Ajuntament de l'Aió ho té clar. El darrer responsable que els promotors puguin esquivar la sanció històrica d'1,5 milions d'euros per les obres il·legals a Torrevella és el Consell. Després que s'hagin restituït les irregularitats que afectaven altres elements, l'Ajuntament ha rebut l'informe favorable del Consorci per continuar amb la legalització de les piscines. No sabem com acabarà, evidentment, és una qüestió purament tècnica, però el que està clar és que, per exemple, el que està passant amb el PTI, que no s'hagi aprovat definitivament, li obre més possibilitats en el promotor a legalitzar aquestes piscines. El GOP insisteix, no obstant això, que qui té la darrera paraula a l'hora de beneir les obres és el mateix Consell, que és qui va atorgar la declaració d'interès general. El projecte preveia la construcció de 7 dipòsits subterranis per acumular aigua de pluja, que finalment es van transformar en piscines. Si ja resulta que aquests llocs s'han convertit en piscines, nosaltres volem saber què passa amb el tema de l'aigua. I qui és responsable de decidir si es compleix o no es compleix és el Consell Insular. L'Ajuntament de l'Aó, en el moment de donar o deixar de donar la llicència, haurà de contemplar que la declaració d'interès general hi havia unes condicions ambientals que també hauran de complir. El GOP denuncia que l'Ajuntament no li permet tenir accés a l'expedient i que tampoc no ha rebut resposta del Consell. Avisa que si en 2 setmanes no rep contestació del Consell de Transparència i Bon Govern, interposarà un contenciós contra el consistori. L'Ajuntament, per part seva, diu que no hi té res a amagar i que no permet la consulta a un tercer mentre l'expedient no està conclòs.